Doncs seguim. Gràcies, Manu, per la teva explicació. Ara el que jo us explicaré és la creació del currículum al mòbil, és a dir, com crear un currículum al vostre mòbil. Per això teniu 4 aplicacions diferents, entre d'altres, però aquí en aquest cas destaquem aquestes 4. Canva, Free Resume App, que està bé que sapigueu que la versió iPhone es diu Curriculum App. Aquest nom és el nom en la versió Android. Després teniu Curriculum Vitae App CV Builder i finalment Curriculum Vitae Go to Job. Aleshores, senzill, què heu de fer? Baixar l'aplicació, seguir evidentment les indicacions que se us van donar i dins de les aplicacions trobareu diferents plantilles per poder fer el vostre currículum. I el que heu de fer? Doncs simplement traslladar el vostre currículum en paper, anar picant mica en mica a la plantilla de l'aplicació que hagueu escollit. Finalment tindreu l'opció de gravar aquest currículum en PDF i ja el tindríeu llest per anar enviant a diferents ofertes. A continuació el que veureu és una part pràctica directament amb la pantalla del mòbil i d'aquesta manera veureu com funciona el Canva i com funciona l'aplicació Free Resume o Curriculum App. Esperem que sigui interessant. Doncs ara, com us deia, us explico el Canva. Icona de Canva aquí baix, prèviament ja l'he descarregat. Clicaríem i entrem. Si és la primera vegada us demanarà un registre, molt senzill, correu electrònic, contrasenya i poc més. I si no, doncs ja us recorda i cada vegada entreu. Aquí teniu totes les opcions que teniu per crear documents de diferents tipus. I ara, en el nostre cas, com que volem fer un currículum, buscaríem currículum, aquí posaríem, fins trobar les diferents plantilles. Jo ja he pogut comprovar que a Currículum Académico és on surten. El Canva, com qualsevol programa de disseny, és una qüestió de pràctica i pràctica. La primera vegada potser trigueu molt, però després cada vegada anireu més ràpides. Entreu i un cop a dins d'aquella plantilla que més us agradi, sí? Ara he agafat aquesta, però n'hi ha moltes. Podeu agafar la que vulgueu, la que més us agradi. Algunes són de pagament, com us deia, però ja us ho dirà. Si no diu res, endavant. Aleshores, un cop aquí, veieu que tot està en anglès, però si teniu un currículum ordinari, doncs simplement és traspassar aquella informació en aquesta nova plantilla. Us poseu a sobre i aneu modificant. Traiem el nom d'aquesta noia i posaríem el nostre, per exemple, i aquí doncs, posaríem el nostre perfil professional. Després, què més podem fer? Podem canviar el color de les lletres. Si em poso sobre, en la meva quadrícula, ara encara no, aquí. Aquí sota doncs, veieu les opcions. Tipologia de lletra, hi ha les versions Pro, que són les que tenen la corona, que aquestes no les necessito, i puc canviar també el color. Si no m'agrada aquesta tonalitat, escollo una altra. Sí? Puc canviar el fons, per exemple, ara surt aquest blau. Si em poso així sobre, em surt el blau. Si vull un altre color o un blau més intens, doncs em mouria per la, veieu que m'estic movent, o una altra tonalitat. Igual amb aquesta que va així en transversal, clicant aquí, igual. Puc posar-ho en blanc, puc posar-ho en blau que ja tenia, o en el lila que estava editant. I després entraria dins de cada subapartat i aniria modificant. Aquí posaria perfil professional i emplenaria el meu perfil professional. Redactaria, trauria aquest, que ja surt per defecte, ara, i picaria el meu perfil. I així aniria modificant mica en mica cada apartat. Un cop el tingui, evidentment la foto també ens permet anar a agafar les nostres fotos i pujar l'adequada pel currículum. Com us deia, un cop el tingui, el descarregaria. La fletxa blava a dalt a la dreta, descargar, guardar como, i en comptes de PNG escolliríem PDF. PNG no, perquè seria format fotografia i no és adequat per un currículum. PDF, descargar borrador, m'està preparant el meu disseny i ara em diu que on el vull guardar. Doncs el guardaríem a Drive, per exemple, o a Dropbox, i ens el pujaria. Clicaríem, jo ara no ho faré per no sobrecarregar, clicaríem sobre Drive i me'l pujaria.
I ja està, i podria després seguir editant-lo. Tornaria enrere i veieu aquí que jo tinc ja moltes plantilles perquè estan fent més proves, però puc reemprendre sempre aquella feina que m'ha quedat a mitges. Sí? Aquest currículum o el que estava fent abans, doncs aquell que necessiti. I simplement seria això, no té massa més misteri. Com us deia, és una qüestió d'anar practicant i provant. Sí? Aquí teniu l'opció de què vull dissenyar i a baix a la dreta tinc l'opció de tots els meus dissenys, tot el que he anat fent al llarg de la meva experiència amb Canva. Vale? I això és tot. Espero que us animeu a provar-lo. L'aplicació Currículum Aplicació és aquesta que veieu aquí baix, la segona de la darrera fila, i és molt intuïtiva també, fàcil d'utilitzar. Clicaríem i ja entraríem a dins. Podríem redactar currículum, una carta de presentació. A l'apartat de vídeo teniu un tutorial sobre com funciona l'aplicació. D'acord? Hi ha una versió premium, però tampoc és necessària descarregar-la. Currículum vitae, sí? Tenim diferents dissenys. Escolliríem aquell que vulguem. Podeu anar mirant. Com a totes les aplicacions, doncs una miqueta és dedicar-hi una estona fins a trobar aquella opció que més ens agradi. I, no sé, per exemple, doncs agafem aquesta, sí? Cerrar. I aquí hem d'anar emplenant les diferents opcions. Fotografia podríem pujar des del nostre dispositiu l'adequada, ¿vale? Su nombre, doncs posaríem el meu nom, ¿sí? Profesión, orientadora laboral, ¿sí? Veieu? I ja va sortint per defecte les diferents coses que jo vaig posant, ¿sí? Acerca de usted, el mateix. I t'explica, cuéntenos algo sobre usted. Pues aquí explicaríem una miqueta quin és el meu perfil, ¿vale? I aniríem afegint experiència, igual, sí? L'encabezado el puc canviar, si no vull posar experiència o el vull fer en català. Podria redactar-ho de nou, ¿vale? Sí, igual aquí podria posar formació, per exemple, ¿no? Formació, que ara està en castellà. Vale, aleshores, si vull añadir algo más, també ho puc fer. I aquí, igual, sí? El títol, doncs, orientadora laboral, empresa, IMET, les dates i aquí una breu descripció del meu treball, sí? De la meva feina. Vale? I ja està. Aquest és força intuïtiu. Puc canviar el format, puc canviar també el tipus de lletra, el color de fons, ¿vale? Sí? Són moltes també les opcions que tinc per aquí. És un format més senzill, però també després queden molt bé. Guardar com a PDF, doncs després el guardaria i em diu on el vull guardar, ¿vale? Posaria si vull crear una nova carpeta o si el vull pujar, en el meu cas, al Drive. Bueno, cadascú, segons el seu dispositiu, el guardaria en el lloc més adequat. I ja està. Després podria tornar enrere i continuar, Em permet continuar. De tant en tant em van sortint anuncis, vaig tancant i en principi això seria tot. Ara ha quedat així perquè evidentment no hi ha res més, veieu? Perquè no es veu, aquestes quadrícules després no es veuen, veieu com es va veient. Fixeu-vos, li dono a l'ull. Així després s'anirà veient totes les parts que es vagin emplenant. I en principi això seria tot. I ara, ja sí, per últim, el que us posarem és també un tutorial a través de la pantalla del mòbil sobre com gestionar el vostre correu electrònic per enviar un currículum a l'empresa. Ara aquí en pantalla esteu veient un resum de com s'ha de fer, però és important també que continueu veient el vídeo perquè ho farem directament
sobre la pantalla del mòbil perquè sigui encara més senzill, d'acord? Esperem també que us sigui d'interès i que poseu en pràctica totes aquestes eines que us estem facilitant en el taller virtual d'aquesta setmana. Ara, com us deia, us explico com crear un correu nou i annexar un document. Aniríem a Gmail, que és aquesta primera icona que veieu aquí, Gmail, clicaríem i un cop aquí el que volem fer és redactar un correu nou. Símbol de més, a baix a la dreta, ja em surt directament l'opció pare, posaria la persona destinatària a qui li vull enviar aquest correu electrònic, en aquest cas seria jo mateixa, sí? Assumptor, posaríem CB baixa, Carme, el meu nom, el meu cognom i el meu perfil professional, sí? Cadascú el seu, val? Escriure un correu. Aquí redactaríem una breu presentació del nostre perfil. Podríem posar, en primer lloc, per què s'està enviant aquest currículum, si és en resposta a un anunci, si és perquè ens l'han demanat per correu, si és perquè hem vist publicada l'oferta en algun cartell, o simplement és una autocandidatura, un enviament espontani amb una empresa on voldríem treballar. Doncs aquí escriuríem el motiu de l'enviament i quin és el nostre perfil, destacant sobretot les nostres competències clau, les nostres habilitats per a aquell lloc de treball. Vale? Què més? Ara hauríem d'annexar el document que volem annexar. Com ho hem de fer? Veieu a dalt 3 icones, un clip, un triangle de color blau i 3 puntets. Escolliríem el clip, la primera opció. I ja ens surt opció de desplegable, el veieu a baix. Segons el sistema operatiu sortirà d'una manera o d'una altra i en el meu cas ho podeu veure així. Si és a carrete seria una fotografia, per exemple, archivos adjuntos, aquells arxius que tingueu pujats, o inclús des de Drive teniu l'opció d'accedir. Us ensenyo, per exemple, archivo adjunto, escolliria el meu currículum, i clico sobre enviar com a archivo adjunto perquè es passi com a arxiu i d'aquesta manera aquí quedi el cos del correu, allò que hem redactat, que us acabo d'explicar, i ja el tindríem annexat. Una altra opció des de Drive. Torno a anar al clip i me'n vaig a Drive. Obro el desplegable de Drive. I des d'aquí agafo el document que sigui precís, DNI, vida laboral, currículum, allò que calgui, d'acord? El seleccioneu i ja ens quedaria directament pujat. I ja el tindríem. Ja tindríem pujat el document, tindríem el nostre redactat aquí, per aquí tindríem el redactat que haguem fet, ara ho faig així, i mira, un jeje, veus? I ja està, un cop ho tinguem tot redactat, assegureu-vos que està ben posat el correu electrònic de la persona a la que s'envia i a l'assumptor ben col·locadet. Podríem fer l'enviament, li donaríem a la icona del triangle blau i ja ho tindríem. Li dono i s'està enviando, d'acord? Ja està, s'ha enviat el correu. I això seria tot. Doncs fins aquí el vídeo d'aquesta setmana on us parlàvem dels dispositius mòbils. Esperem que us hagi sigut interessant tota la informació que us hem facilitat. I ja sabeu, si necessiteu suport en el vostre procés de recerca de feina, ens podeu localitzar a l'IMET.